Els instruments de percussió són aquells que es toquen fent-los picar, colpejar o fregar. Són molt divertits i els podem trobar en molts tipus de música, des de la clàssica fins al rock. El tambor és un dels instruments de percussió més coneguts. Es toca picant-lo amb baquetes, un tipus de bastó, o amb les mans. És molt utilitzat en les batalles de música i en les orquestres. Pandereta. Aquest instrument és un cercle de metall o fusta amb unes petites peces metàl·liques que sonen quan les sacseges. Es toca amb les mans i s'utilitza molt en música popular. Les maraques són com uns ous grans plens de petits objectes, com petxines o petites pedres, que sonen quan les sacseges. El bombo és un tambor molt gran que es toca amb baquetes grans. És conegut per tenir un so molt fort i profund. Sovint es fa servir en les bandes de música per marcar el ritme. Els cascavells són petites boles metàl·liques que produeixen so quan es sacsegen. Són molt usats en música tradicional. El xilòfon té una sèrie de barres de fusta que es toquen amb una baqueta petita. Les barres estan organitzades per notes musicals, com un piano, però són de fusta i el so és més càlid. El metal·lòfon és similar al xilòfon, però les barres són metàl·liques i el seu so també. El carrillo és més petit que l'anterior i, per tant, té un so més agut. Caixes xineses són caixes petites de fusta que es toquen picant-les amb baquetes petites. Fan un so de clic que és molt característic. Les congues són un tipus de tambor molt gran i llarg. Es toquen amb les mans i s'utilitzen molt en música cubana i altres estils de música llatina. Són molt populars en les bandes de salsa. Les claves són dues peces petites de fusta que es toquen una contra l'altra. Fan un so molt net i clar com un clic. Són molt utilitzades en la música tradicional de molts llocs del món. Bongos són uns tambors petits que es toquen amb les mans i tenen un so molt alegre. Es toquen generalment en parelles, un més gran i un més petit, i s'utilitzen en música cubana, salsa i altres estils llatins. Agogo? Aquest instrument és com una campana de metall que es toca amb una baqueta. Té dues o més campanes de diferents mides i fa un so brillant i metàl·lic. S'utilitza molt en música africana i samba. Les castanyoles són dos petits instruments de fusta que es toquen amb les mans. Quan les piquem, fan un so molt característic. Són molt utilitzades en danses tradicionals d'Espanya.
Metall en forma de triangle que es toca picant-lo amb una baqueta. Fa un so clar i agut i normalment es toca en orquestres o en música clàssica. El timbal és un tambor metàl·lic que es toca amb baquetes. Són comuns en música llatina i en bandes de jazz i es toquen de manera molt rítmica i amb molta energia. Caixa de fusta en la qual t'asseus i la toques picant-hi amb les mans o amb els dits. Es fa servir molt en flamenc i en música llatina. És un instrument que crea una gran varietat de sons. Els platets són dues peces de metall que es colpegen entre elles per crear un so molt brillant. Són molt utilitzats en les orquestres i bandes i es poden tocar amb les mans o amb baquetes. La darbuka és un tambor petit i de forma cilíndrica que s'utilitza molt a l'Orient Mitjà i en la música d'Àfrica del Nord. Es toca amb les mans i té un so molt profund i rítmic. Les campanetes són petits instruments que emetan un so de campana. Es poden tocar amb les mans o amb baquetes i se solen utilitzar en orquestres o en bandes per donar un toc brillant a la música. La bateria és un dels instruments de percussió més coneguts i utilitzats en molts tipus de música, especialment en el rock, el pop i la música moderna. Es compon de diversos tambors i platets i es toca amb baquetes. Tots aquests instruments de percussió són fantàstics per ajudar a mantenir el ritme en la música i cada un té el seu so únic. Poden ser utilitzats sols o en grups per crear composicions molt interessants.